podria mirar-me, si us plau, perquè m'estic dirigint a vostè i és un acte de mala educació esquivar, no?, la mirada de qui es dirigeix directament a vostè. Sigui almenys valent per mirar als ulls a qui se li dirigeix. Si des que ets petit, en el teu entorn familiar i en la teva comunitat religiosa et van etzibant i et van dient que o et tapes els cabells o ets una meuca, vos què fareu quan sigueu gran? Tapar-vos els cabells. Vostè creu que això és una decisió voluntària? És una actitud i una demostració de misogínia del tot inacceptable a Europa i a ple segle XXI. Bé, que sóc islamòfoba, em sembla que hores d'ara ho sap tot Catalunya. Perquè sí, evidentment que tinc por de l'avenç d'una ideologia político-religiosa que quan s'implanta atempta contra els drets de les dones, contra els drets dels homosexuals, contra els drets dels jueus, contra els drets dels cristians i, en definitiva, contra els drets de tothom que no comparteix la seva fe malaltissa i que, per tant, és considerat com a no musulmà i, conseqüentment, com a infidel. Evidentment que em fa por aquesta ideologia político-religiosa i el que m'astora és que no faci por a la resta. En segon lloc, el seu error, el més cabdal de tots, i d'on parteix doncs, el seu discurs erroni, és el fet de considerar el vel islàmic com un mer element religiós i no de considerar-lo com allò que és un element clarament misògin i de submissió de la dona. Aquí, partint d'aquesta errada, evidentment la seva dissertació doncs, és del tot errònia. En tercer lloc, vostè ha parlat de la meva creu al coll i l'ha comparada amb un vel islàmic. Sap què passa, senyor Espadaler? Que la creu que jo duc al coll també la podria dur vostè, si volgués. Perquè és indistint si ets home o ets dona, perquè la creu és un element efectivament religiós. El porten indistintament les dones i els homes, perquè no és font d'assenyalament de pecat, perquè no ve a dir que la dona o l'home és pecaminós. És un símbol merament religiós. No es pot dir el mateix del vel islàmic. O vostè coneix cap diputat que es presenti en aquesta sala de plens amb vel islàmic? Jo només conec una diputada que el porta. Després, diu que és un element voluntari. Home, a veure, si des que ets petit, en el teu entorn familiar i en la teva comunitat religiosa et van etzibant i et van dient que o et tapes els cabells o ets una meuca, vos què fareu quan sigueu gran? Tapar-vos els cabells. Vostè creu que això és una decisió voluntària? Que no és fruit de la coacció reiterada durant anys dels seus entorns familiars i de les seves comunitats religioses davant la connivència i el silenci de les institucions d'aquest país? Vostè això ho considera realment un acte voluntari? Déu-n'hi-do. Diu que cal diferenciar entre l'hijab o el vel integral. Home, és evident que no són el mateix i és evident que un no cobreix la cara. El fet de cobrir la cara, doncs, evidentment pot tenir connotacions a nivell de seguretat o d'identificació, però és que el que estem reivindicant aquí no és un tema de seguretat o d'identificació. El que estem reivindicant és que haver de tapar-se els cabells perquè són pecaminosos i perquè són provocadors és una actitud i una demostració de misogínia del tot inacceptable a Europa i a ple segle XXI. És això el que estem discutint. I això ho compleixen tant el vel integral com l'hijab. Per tant, vostè pot diferenciar-los a nivell de seguretat i a nivell d'identificació, però a nivell d'element misògin té exactament les mateixes connotacions. La qüestió és sobre altres països. Diu, només hi ha 5 països de la Unió Europea que hagin legislat en aquest sentit. Bueno, vostè perquè té aquesta mentalitat de subordinació permanent, no?, de Catalunya, i per tant no podem prendre les nostres pròpies decisions ni ser els primers en legislar res. Sempre hem d'anar a redós, no?, de l'estat espanyol o d'altres països europeus. És així? No tenim capacitat suficient nosaltres per decidir quines actituds i quins comportaments admetem o no admetem damunt casa nostra? Pretenem? No tenim potestat els catalans de decidir quin model de societat, un que respecti homes i dones amb igualtat o un que assenyali les dones pel simple fet d'haver nascut dones com a font de pecat i com a font de provocació? No tenim dret ni potestat de ser nosaltres els que decidim? Hem d'esperar que comencin a legislar els països del nostre entorn i nosaltres anar a remolc d'ells? Parla de drets fonamentals. Li recomano la lectura d'una exmusulmana afincada a Canadà que es diu Yasmin Mohamed i que explica en el seu llibre com els seus pares l'obligaven a anar a les aules públiques amb el vel islàmic perquè no es relacionés i no interactués amb els nens occidentals. Perquè potser hi aprendrà alguna cosa. Perquè defensar els drets fonamentals no és defensar l'imam, és defensar aquesta nena que és obligada a entrar a un centre escolar tapada de dalt a baix i que pateix discriminació i segregació dins una aula pública sense que el Departament de Drets Socials hi faci absolutament res. I quan al Departament de Drets Socials, presumptament, hi ha un partit feminista i progressista. Si aquest és el seu progressisme i la seva defensa dels drets fonamentals, que Déu ens agafi confessats.